Intentaré ser breu perquè penso que més o menys hem tingut alguns espais de reflexió entorn del que estem vivint, per molt estrany, caòtic, abrumador i mundial. La senyora Carmela Fortuny deia gairebé tot el món menys algunes excepcions que havien apostat moltíssim pels serveis de salut pública, com per exemple Cuba. Gairebé tot el món hem de dir que efectivament estem vivint una pandèmia, que és una crisi sanitària, però que no se'ns escapa, que per molt exògena que sigui, doncs té un impacte poderós en la nostra societat i, per tant, també econòmicament. Per tant, avui ja parlem de crisi social i parlem de crisi econòmica, de la que no podem ser encara, per ser cauts, encara no podem ser coneixedors de l'abast ni de la profunditat que tindrà aquesta crisi. Sabem, per això, ens temem i especialment doncs, veient les xifres de pèrdua de treball, les xifres, només mirant, diguéssim, les xifres de les persones que s'atansen a demanar ajudes socials, veiem que s'han posat moltes coses al descobert. Aquesta crisi sanitària, aquesta crisi social i aquesta crisi econòmica han posat d'una forma molt nítida sobre la taula molts elements que intuïm d'una forma clara, però que potser no eren suficientment visibles. En primer lloc, la precarietat de molts treballadors. Allò que després de l'última crisi econòmica es va consolidar com a treballadors pobres. Aquests treballadors, diguéssim, des dels autònoms fins als treballadors que treballen en economia submergida, han passat en qüestió de dies de risc d'exclusió o de dependre de les seves xarxes socials a estar efectivament en la bossa de la vulnerabilitat més severa. També de la precarietat d'un sector especialment com és el de les cures, no? El de les cures i el de la salut. Una especial rellevància per la precarització, invisibilització i estigmatització que va rebre especialment el sector de la cura de la gent gran. També ha visibilitzat una realitat que estava invisibilitzada a la nostra ciutat. Hem parlat del món, però també hem de parlar de la ciutat, que és el fet que, efectivament, hi ha moltes persones. Sovint es fan servir eufemismes com gent que pot quedar enrere o gent que ho pot passar malament, o classes populars que existeixen i que viuen a Sant Cugat i que, a vegades, per les condicions de la nostra pròpia ciutat, perquè aquesta variable tan excloent com és la qüestió de l'habitatge, encara ho estan passant molt pitjor. I, finalment, també, per mi, una tercera realitat, que és la intempèrie en què ens trobem els ajuntaments i la necessitat de repensar. Jo estic d'acord amb la senyora Fortuny. Hem de repensar moltíssimes coses i, de fet, ja veníem amb aquesta empresa, almenys de candidatura Unitat Popular a les institucions, però creiem que ha d'haver-hi una translació directa d'allò que parlàvem de radicalitat democràtica a radicalitat de l'eficiència. Queda demostrat que les administracions supramunicipals no tenen la mateixa capacitat de resposta, ni la rapidesa, ni tan sols coneixen el territori com el coneixem nosaltres. Per tant, necessitem les eines, necessitem que ens deixin d'encotillar econòmicament, però també legislativament. Els ajuntaments necessitem tenir les eines a l'abast per poder fer front a situacions com la que estem fent front ara i que segurament doncs, durarà mesos. Ara estem parlant d'aquestes modificacions de crèdit i sembla ser doncs, que hi haurà algunes abstencions. Jo volia fer, i no, vots en contra, una reflexió entorn d'això. Jo penso que pensem al nostre grup que és un moment suficientment greu com per no marcar perfil, perquè marcar perfil ara mateix s'equipara força a posar-se de perfil. Creiem que és un moment per demostrar més que dir que hi ha una lleialtat institucional i que s'entén de la gravetat i de l'excepcionalitat que estem vivint, no com a equip de govern, sinó com a administració pública, quan tenim els nostres treballadors públics treballant des de casa contra rellotge i contra vent i marea, fent conciliació per intentar tirar endavant polítiques no només ambicioses, sinó també transformadores i que siguin capaces de no millorar la vida de la gent, sinó ara mateix intentar que la vida de la gent no empitjori. Per tant, sí que és un moment de lleialtat institucional. Jo penso que sí que és un moment, remar plegats és una expressió que mai no m'ha agradat massa, però sí que és un moment de demostrar-ho i amb aquesta modificació del pressupost comencem, iniciem aquest camí i després la podrem explicar d'una forma més àmplia. Jo no sóc molt l'amant dels discursos buits d'ideologia perquè penso que quan un discurs està buit d'ideologia normalment és un discurs de dretes. Jo crec que la situació en la que estem no es deu només a un virus, la situació en la que estem té molts elements, té elements estructurals, té noms i cognoms,
té ideologia darrere i és una fragilitat que és una fragilitat volguda i buscada. A vegades cal fer memòria i fent-ne una mica, ens hem hagut de remuntar les retallades que ha viscut aquest país en termes de salut, però més enllà i en altres sectors, no? Perquè moltes vegades hi ha abanderats sobre l'excusa de l'eficiència i de l'eficiència i la col·laboració pública-privada, el que s'ha fet bàsicament ha sigut destruir la principal fortalesa que té una societat, que és les estructures que té comunes per lluitar pel bé comú. I això li podem dir serveis públics, li podem dir pota principal, però bàsicament és allò amb el que ens dotem tots i totes per cuidar-nos. I quan això s'aprima en favor de les externalitzacions, de la privatització, en favor de la no despesa pública, no?, que ha sigut un mantra que hem sentit molts anys, doncs la situació és que queda en una situació de fragilitat tocada de mort. Quan dic fer memòria, volia parlar doncs, de les retallades del govern de Mas, on es va passar, per exemple, en termes de dependència, de 6.000 dependents a 4.000 dependents mensuals, o la caiguda d'un 10% en despesa social, o el dia que van baixar les ràtios fins a un 8% en centres de discapacitats. Els postulats que van defensar i que van abanderar a baratir la despesa, avui ho justifiquen dient que no es podia fer res més, però en el seu moment, en el tien orgullosos i deploraven augmentar la pressió fiscal, són els mateixos que deploren augmentar la pressió fiscal a les rendes superiors a 90.000 euros i també en el seu moment feien declaracions, jo recordo el senyor Artur Mas fent declaracions com dient que els treballadors públics significaven una competència deslleial al sector privat, no? O denostant el fet, posant de relleu amb orgull doncs, que érem, Catalunya estava per sota de la mitjana amb número de treballadors públics que la mitjana europea, cosa que evidentment s'ha demostrat que no només és una mala manera de lluitar pel bé comú, sinó que és una praxis carregada d'ideologia i, per tant, carregada d'intencionalitat. Ara tothom corre, ara tothom ho veiem, que els metges són imprescindibles, que els cuidadors dels nostres avis són imprescindibles, que els cuidadors, els mestres són dels infants i els mestres, els professors, són absolutament imprescindibles, però venim de dècades de maltractament i per això arribem a una situació de fragilitat. Dit això, també vull ressaltar, perquè crec que és important i que s'ha de dir que la crisi ha fet sortir el millor de les persones, que se saben que vivint en comunitat, que coneixen que juntes som més fortes, que per tant l'individualisme no pot ser en cap cas una recepta de sortida de la crisi. En aquest cas vull ressaltar moltíssim les xarxes de suport mutu que existeixen i que s'han organitzat per teixir mascaretes, però també per portar medicaments a les persones que no es podien desplaçar, per llançar la brossa a les persones que no podien sortir al carrer, fins i tot per donar una estona de conversa, per saber si està bé, preguntar pel veí. Això és una autèntica comunitat, això és part de l'ADN, efectivament, diguéssim, d'una ciutat, que és ser gregaris, saber-nos més forts junts i saber-nos molt més fràgils sols, no? En aquest sentit, doncs això, agrair moltíssim, no sé si estem en disposició d'agrair o felicitar el fet que existeixin veïns i veïnes tan compromesos amb la salut i el benestar de les persones. També vull, doncs, per descomptat, la tasca ingent que estan fent a la Creu Roja, que estan fent a Càritas, que estan fent entitats com a Gilgal, que estan fent associacions, entitats socials, establiments que han col·laborat també doncs, amb tota aquesta feina de fer arribar l'alimentació i de fer arribar serveis, qüestions bàsiques a les persones que després podem entrar. I finalment, però no menys important, sinó precisament cabdal, vull agrair d'una forma molt sentida i d'una forma de debò molt honesta i amb el cor a la mà als treballadors públics d'aquesta casa. Especialment si em deixen doncs, a l'àmbit de serveis socials, però en general a tota la gent de l'administració municipal, d'informadors administratius, educadors socials, treballadors socials, tot l'àmbit de ciutadania, totes aquestes persones que, tot i tenir situacions complexes com les que tenim tots ara mateix a casa, de tenir potser estar patint per persones, per familiars o no poder cuidar els teus o tenir fins i tot que estar conciliant amb criatures a casa, doncs estan donant el 400% per sostenir situacions efectivament molt delicades amb moltes persones de la nostra ciutat. Per tant, aquestes treballadores i aquests treballadors estan fent una feina molt ingent, molt valuosa i crec que els hi devem que mai més estiguin invisibilitzats en la tasca d'aquesta ciutat. Va ser una de les premisses en què vam agafar aquest govern i malauradament s'ha demostrat d'una forma nítida i clarivident. Per tant,
moltíssimes, moltíssimes gràcies als treballadors públics per demostrar-se que són l'autèntica administració i funció pública. Finalment, per acabar, esperem doncs haver... Nosaltres creiem que hauríem d'haver pres alguna cosa de la crisi econòmica del 2008, que la factura no pot recaure sobre les classes populars, i penso que això s'ha de dir explícitament, que hem de sortir reforçats en drets laborals. No podem, com vam sortir de l'última crisi, flexibilitzant i, per tant, precaritzant a les classes populars que ja estan patint amb la destrucció de llocs de treball. Per tant, ha d'haver-hi un blindatge municipal. A nivell municipal hem d'estar amatents i garantint que es compleixin els drets laborals. Senyora Givert, hauria d'anar acabant. Vale, acabo. Hem de blindar els drets i les llibertats, s'ha de fer un repartiment de la riquesa, hem de maldar perquè l'habitatge sigui públic i estigui controlat públicament, els sectors estratègics han d'estar sota control públic i hem d'apel·lar a la responsabilitat social d'una forma clara a aquelles empreses i a aquelles riqueses que van acumular grans quantitats de riquesa en el passat. Simplement dir que estic convençuda que la intel·ligència col·lectiva és una gran arma, que l'alegria, diguéssim, i l'optimisme de la voluntat és la capacitat que tenim per construir mons millors, però que això s'ha de fer amb memòria, amb rigor i amb coneixent doncs, la història recent. Per tant, ja està. Simplement tornar a agrair als treballadors públics i a les xarxes de suport i voluntariat i animar doncs, a no defallir totes aquelles persones que ho estan passant autènticament malament.